Era un home que, a més, li convenia al PSOE, perquè ell havia sigut el president de les Juntes Democràtiques del País Valencià. Era una persona clarament progressista, ningú podia dubtar del seu tarannà, era després catedràtics d'universitat que s'havien prestat a aquesta acció, que era una acció molt arriscada desde su punto de vista incluso profesional. Si le hubieran dado cancha, hubiera podido ser un prominente miembro del Partido Socialista y hubiera sido presidente de la Generalitat. I aquí el que ha dirigit la batalla política de la dreta ha sigut don Emilio Attard. Al que jo li tinc afecte perquè era com un crio, tenia una vanitat increïble. I la vanitat era jo i els demés res, era Fereixina. Bien formado intelectualmente, pero muy ambicioso políticamente también. No olvidemos que él quiso ser alcalde de Valencia en tiempos de Franco. Sabia estar en el lloc adequat en el moment oportú. Attard era com les anguiles quan volia. Jo vaig votar el senyor Attard en Madrid perquè fora president del Congrés. El vaig votar perquè fora portaveu d'UCD en el Congrés. I el vaig votar perquè fora president de la Comissió Constitucional. En això podem donar-nos compte lo fart que estava jo del senyor Attard, que en tal de portar-lo fora de València, el votava per tot. Què passa? Que la UCD es va veure que havia guanyat l'esquerra, però no tenia missatge valencià, per dir-ho d'alguna cosa. I va ser aleshores quan s'ha apuntat, a través d'Emilio Attard, s'ha apuntat a la maniobra anticatalanista. Però per mi els catalans pareix que se mengen el món. Me volen dominar i a nosaltres no ens domina ningú perquè els valencians som valencians de veritat i de cor. Mentre no estava el senyor Attard, doncs, bueno, bé, d'acord, eren grups que ens molestaven, ens tiraven bombes, però no deixa de ser un grup residual. Així el problema és que quan Attard comença a pagar el gat, que passa que l'Attard s'arrepenteix, tot hi ha que dir-ho. L'Attard s'arrepenteix públicament. No, Emilio Attard no es el abanderado de eso, del anticatalanismo, son otros. Son otros que vienen después. Hi havia dos paquets. Un era català, països catalans, bandera quatribarrada, etc. I un altre era senyera, llengua valenciana, regne de València. Estos dos paquets són els que hi havia. I era difícil no triar un dels dos. Jo crec que els símbols són sempre, com les malalties, els signos externs de la dolència. No són en si mateixa el motiu d'aquesta dolència. Com en qüestions de símbols, la possibilitat de manipulació és tan formidable. Albinyana digué, ja el tenim tot clar, quatribarrar al balcó i vaig a per totes. I a partir d'aquest moment el poble s'alça. Valencia, el pueblo sano, pues reacciona en defensa de lo que se considera valenciano por encima de todo. Des del Consell Preautonòmic dictar una norma dient que se recuperava la bandera del rei Jaume seguint el penó de la conquesta, que per cert estava i està en l'Ajuntament de València. I els identitaris locals digueren que tenia que ser la senyera de la ciutat de València, la qual creava conflictes addicionals en altres ciutats. En tota la història no hi ha una senyera que porti el blau. El primer error d'Albinyana és plantar la quatribarra. Quatribarra per mi no era ninguna senyera. Qui havia decidit que fos la senyera nostra? No era. Era un tros de tela que n'hi havia allí. Era altra cosa. A més, molt bruta. En aquella època la gent creia que era cosa de vida o mort que fora esta bandera o esta altra. Jo crec que si antigament era reino, al tornar una altra vegada
a lo que es les autonomies tenia que tornar a ser un reino. Encara que no tinguera un rei propi, però tenim un rei en Espanya que seria pues, el rei de tots. Els primers papers del Consell Preautonòmic Valencià i els missatges dirigits al rei i els primers textos de l'autonomia valenciana parlant del País Valencià i tothom accepta el País Valencià. Per a mi, quan li assignen a Valencià la condició de país, li degraden la categoria històrica, però sobretot la converteix el país és un singular d'un plural, països. I ahí estan els països catalans. El nom és lo de menys. Lo que fa no és el nom. Lo que fa és quina és la concepció que tenim del territori al que pertanyem. Sincerament, per mi no és la mateixa llengua. Per mi no. Jo parlo en valencià, el meu valencià és tancat, el meu valencià és deixativa. I jo el comparo en el català i per mi no és la mateixa llengua. Jo n'hi ha vegades que inclús no l'entenc el català. Si no és la mateixa és molt pareguda. Jo mantenc els catalans i els catalans mantenen. La gent vol que siga valencià. Que a nivell cultural és la mateixa llengua, pues clar que sí. Segons aquí, li dic valencià o li dic català per a en fi, marcar una postura, marcar la postura de que jo pense en la unitat de la llengua naturalment. El col·lectiu de mestres majoritàriament el problema de la diferenciació entre valencià i català no se l'ha plantejat, com a dues llengües diferents. Evidentment, una mateixa llengua amb diferències fonètiques, diferències semàntiques i diferències de diferent tipus. La intel·lectualitat no tenia que haver sigut tan soberbia. No se podia haver solventat este tema si relaxe vostè normativa, comprenga vostè que el valencià està encara viu, es parla en moltes comarques, és molt ric, vaja vostè donant-li tal. No entre en les paraules que més estan ferint en aquests moments. Jo, per exemple, tinc amics que ja fa molts anys, vivint encara a Franco, ja me diuen «Escolta, Pasqual, què m'ha dit que és la mateixa llengua? Si és la mateixa, jo començo a parlar el castellà ja, El qual també me pareix aberrant. Jo sempre he dit que Puigdolet a mi no em faria mai parlar el català, perquè jo crec que no era així. Aquests tenen un parlar que és també molt paregut, però el de nosaltres és més, què li diré, més de poble. Y esto yo creo que es uno de los principales problemas que tenemos aquí, es decir, el que no opina lo mismo que opina la universidad o un sector de la Universidad de Valencia, pues es un analfabeto o es un catetón. Mire, no señor, no señor. Los dogmas no. En ciència, no. Que la major part de la gent del món blaver parla els fills en castellà, és a dir, que donen per perduda la causa del valencià, no el defensen contra l'espanyol o contra qui siga, o simplement defensar-lo com a tal. Jo això li ho he tirat moltes vegades encara al valencianisme, sobretot el valencianisme tricolor. Sempre es deia, què voleu? Un nom de llengua valenciana ben gran, en lletres d'or, i darrere un femer. Estar en una manifestació reclamant la llengua valenciana, girar-se al seu fill que estava al costat i parlar-li en castellà. Pues que cada uno habla en la lengua que quiere. El valencià sols hi ha una manera de defendre-lo, que és utilitzar-lo. El debat real no és si valencià-català, vull dir, el debat real és si valencià-castellà, i si és el debat de fons i el real, no? I això és el que s'amaga, no? Vull dir, l'excusa de dir, no, mira, jo és que com el que es dona és català, doncs jo no el parle, ni el vull dependre, ni porto els meus fills a escola, perquè com és català, no? Vull dir, però no tinc cap problema, els porto a escola en castellà, i a més vull que siga tot en castellà, no? El que no se volia és que la llengua se rescatara del pou i arribara a ser un element identitari clar, evident, com estava passant, per exemple, a Cataluña. No teníamos o no tenían ningún interés en promocionar el valenciano. No era un tema que nos preocupase, nunca nos había preocupado. Però he de dir, hem conegut molta llengua gràcies a aquest catalanisme. Això també és una veritat absoluta, no? Absoluta.